Pues això era una abueleta que tenia dos netets, uno que li diem Peret i l'altre Marieta. I l'abueleta sempre estava al racó del foc. I dalt tenien una cambra que estava tota, que era illes i melons i cebes, ho tenia tot escampaet dalt, en la cambra. I fa, Marieta, ves, i baixa amb dos caraïlles. I la xiqueta se'n puja a dalt, cantant i ballant, i quan arriba a dalt, yo soy un fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya, me lo como en un dragón. I la xiqueta es queda plantada, diu, això com és? Pues jo tinc que baixar-li les caraïlles a ma abuela. Passa la cinta y en un yo soy el fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya, me lo como en un dragón. Però la xiqueta va passar i se'l va tragar. Marieta, ja baixes? Però la Marieta no contestava. Peret puja dalt i veges a Marieta què li passa. Puja Peret, yo soy un fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya, me lo como en un dragón. Ai, tenia por de passar la ratlla. Però, i Marieta? Marieta, on estàs? Però Marieta no contestava. I després tira a passar i diu, yo soy un fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya, me lo como en un dragón. I el xiquet, buscant la germaneta, va passar i se'l va menjar. I la pobra abueleta estava baix esperant, Peret, Marieta, ja baixeu. Què feu per dalt? Però Marieta i Peret no baixaven. Se'n ix a la porta del carrer i passa un home que antes anaven en un carro venent coses, perols, cassoles i tot, com Enriquet. Se'n recordeu d'Enriquet? Pues, passava en un carro que portava de tot. Per què plora? Perquè Peret ha anat dalt i no baixa. I Marieta també, és que jo no sé què passa per dalt, no patisca. Ara puja jo en el carro i els cavalls i tot, i si n'hi ha alguna cosa no patiu. Se'n pugen els cavalls per l'escala i tot. Yo soy un fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya me lo como en un dragón. Es va tragar el cavall, el carro, i a l'home, i a tot. I allí no baixava ningú. Torna a baixar allí fora. Passa uno venent graneres i pinzells. I què li passa, abuelita? Mira, és que li passa això i tot és pujar i allí no baixa ningú i es veu que n'hi ha un fraile per allí, no sé, un monstro. No patisca, en totes les graneres, en graneraes jo me'l xaque. Se'n puja pa amunt. Yo soy un fraile frailón, con capucha y capuchón, y el que pasa de esta raya me lo como en un dragón, que jo menjaré la mosca. Ell sí que va pujar, però es va menjar les graneres i pinzells i raspalls, tot el que portava s'ho va menjar. I l'abueleta estava ja feta que no baixava ningú, i baixa una formigueta, va una formigueta per allí, i dice, abueleta, per què plora? Perquè ha pujat Marieta, ha pujat Peret, ha pujat el carro i en els cavalls, ha pujat l'home en les graneres i pinzells i tot, i ahir no baixa ningú. Pujaré jo. Tu, una formigueta, què tens que fer tu en una formigueta? Perquè es veu que dalt n'hi ha un monstro. No patisca. Vostè calla i estigués assentadet ahí, que jo pujaré i faré. Vale. I la formigueta, tanqueteta, tanqueteta. Però com era tan xicoteta, el monstro no la va veure. I estava tot gitat perquè estava més fart i no podia ni manejar-se. Se n'entra pel camal, iala, pujava pel camal. Però el monstro no la va sentir.
I quan va arribar al cor li pega una patà i el mata. I va eixir tot, les graneres, els xiquets i tots cantant de la panxa que la tenia tan gran, el va rebentar i va eixir tot. I cuentos començats i ja s'ha acabat.